La meva búsqueda jo crec que ja ha conclòs, Paulina. Això d'anar cada dia, anar i tornar de Barcelona, no és vida. I després, amb el pis a Barcelona, la hipoteca, tot plegat... I què penses fer ara? Paulina, és que el tema de la meva filla ja se'n fa molt passat. I la Brigitte, al cap i la fi, tampoc va tenir tota la culpa. Sorpresa! Cristian, quina alegria! Què et passa aquí? Què et passa aquí? Què tal? Com estàs? I penses seguir fent-te el desmemoriat? Sí, tant de temps com faci falta. Artur, però què fas aquí? Que ja t'han donat l'alta. I tu, Francis, què fas aquí? Hola, Paulina. Enhorabona pel nou càrrec. Segur que ho faràs millor que la Cristina. Segur que sí. Vaya, cuántos piropos. Bueno, me voy antes de que la Margarita cierre el bar. Saps aquella noia, la Francis Lu, la filla de la Desiree? Aquella senyora que va morir l'any passat, pobreta. I què fa aquesta aquí ara? Mira, ella, segons ella, diu que ha vingut a ajudar l'Artur. Però jo crec, Margarita, que mai l'ha deixat d'estimar. Jo diria que vol reconquistar-la de nou, al seu cor. Però de tot allò ja fa 23 anys que va passar, no? Ai, sí, Margarita. Mira, saps què? Deixem-ho estar. Perquè ja n'estic tipa, ja n'estic tipa de que jo, tot el que passa aquí, a Santa Paula, jo en sic la culpable, eh? És que ja n'està bé, home, per favor. Ai, Roser, sisplau. Mira, adéu, ja n'està bé. Adéu. Ai, adéu. Oh, quina rol. Que digui que allò de la pallissa a la Violeta va ser mentida? Vols que digui tota la veritat? Vols que digui que el Roc et va violar? Oi que no vols? No seràs capaç. No vulguis saber del que sóc capaç, bàrbar. Ets una mala puta. Torna a viure, torna a ser feliç, torna a creure en tu. Sé que ho faràs molt bé, una trobada on els teus veïns són els teus amics. Dona'm la mà, dona'm la mà. Al punt de trobada. Hola, Patricia. Francí, ets tu? Sí, sóc jo. Com estàs? Quant de temps? Com va tot? Bé, sí, feia molt temps que no ens veiem, però pensava que vivies a França. Sí, al Bolú. De fet, vinc d'allà. El que era sí quedar-me uns dies per fer costat a l'Artur, després del que li ha passat al pobre. Tu ja l'has vist? No. Faig tard. És que m'agradaria quedar-me amb tu a xerrar una mica, però tinc que marxar, que haig de passar pel bar de la Margarita. Ah, què vas, a fer el toc o a pagar les penes, Patricia? Francine. Sí, tranquil·la, ja sé que ho estàs passant malament. De fet, jo també tinc pressa que he de portar unes pastilles de la farmàcia a l'Artur. Ja ens veurem, eh? Vinga, adéu. Ah, per cert, Patricia, saps que compartim hotel? Estic a Can Serra. Ai, quina alegria. Nena, Em dic Bàrbara, eh? sí. Ves amb cuidado, que d'aquí cap aquí és la meva parada. No ens confonguéssim. Tranquil·la, que fa més temps que tu que treballo aquí. Sí, Bàrbara. Hola, Dani. Hola, mare. Dani, tu ets la teva mare? Ja fa 18 anys que ho soc. Algun problema? Ni se t'acudeixi acostar-te en aquesta Barbie, eh? Em sents? Mama, no comencis. Aviam quins encàrrecs em fas fer avui, que estic baldat i vull arribar aviat a casa. Què? Com van els estudis? Bé, de moment. Espero treure'm el curs el més aviat possible. Així m'agrada. Per cert, et volia demanar un favor. Digues. Veuràs, ara que ets aquí, fill, m'agradaria que ajudessis a la Eva. A l'Eva? Jo? Però si des que he tornat només l'he vist entrar a la cuina.
Sí, ja, per això, fill meu, com que sou quasi cosins, sou com si fossin cosins, m'agradaria que l'animessis una mica. No sé, portar-la al cinema o bé fer-la entrar en raó de que ella pogués tornar al mercat. Home, la veritat, tot el dia a casa no és vida. Per això mateix l'Andreu s'ha anat a Girona i, clar, l'únic que li pot fer costat en aquests moments ets tu, fill meu. Tachan! Presa! Hola, Francint, ja ets aquí. Ai, sembla que no te n'alegris de veure'm. Sí, endavant. Passa, passa. T'he portat la medicació molt bé. que m'has demanat de la farmàcia. Va, posa't guapo, que marxem. Però què fas? Que estic treballant. Que ja has treballat prou per avui. Anem a donar un tomb pel nou mercat, que han obert un súper. No, mercat. Súper. Per què dius? Sí, la Dolors aquesta, em sembla que es diu. Mira, jo no surto. Tu sí que surts, que a Santa Paula t'esperen, que t'has passat 2 setmanes dormint. Sí, però te recordo que no recordo res. I jo te recordo que a mi no fa falta que facis comèdia. Hola, Margarita. Hola, bon dia, Brigitte. Mira, necesito un favor tuyo. Sí, digues. Tú tienes el teléfono de la Lisenda, ¿verdad? La filla de la Cristina, vols dir? Sí, eso es. Lo necesito para llamarla para que venga al funeral y a la lectura del testamento. Creo que habrá sorpresas. Sorpreses? En el testament o en l'enterrament? Y las dos cosas, Margarita. Cristina ocultaba muchas cosas. Això és pas emocionant, eh? Doncs no et preocupis, que jo ja la trucaré i ja l'avisaré. Quan és l'enterrament? El sábado que viene por la mañana. Doncs no et preocupis, Brigitte, que jo em posaré en contacte amb ell i de seguida li faig saber. Vols prendre alguna cosa, guapa? Sí, va. Ponme un café con hielo y me lo tomo fuera de la terraza. Doncs vinga, ara te'l porto. Vale. Margarita, hola! Què, preparant el cistell de la compra pel migdia, no? Pues sí, Paulina, bon dia. Jo te feia la bugaderia a aquestes hores. I què, com et trobes? Bé, vaig fent. I tu com te trobes tu? Mira, Margarita, la veritat és que estic bastant dèbil. Aquest tractament està sent molt agressiu. I és per això que he decidit que la Clara es quedi uns dies amb el negoci, mentre jo es marxaré uns dies. Marxes? Sí, carinyo meu. Faré casa en Guillem i marxaré. Jo crec que és el millor. A Andorra hi ha casa dels tiets. Pues faràs molt bé de descansar. Ja veuràs que t'irà la mar de bé. Per cert, Margarita, tu fas mala cara. Que et passa alguna cosa? Què tens? Estic ben farta de tot, Paulina. Ai, carinyo, estem arreglades tu i jo. Jo crec que el millor seria que et vinguessis uns dies amb mi a Andorra. Fas les maletes i et vens, d'acord? Ja m'agradaria. Però ja saps que no puc, jo tinc el bar. Ja tens raó, ja. Això que estàs fent no és bo per la salut. Ho sabies? I tu quin collons ets per ficar-te a la meva vida? Tranquil·la, tranquil·la, que ja et deixo. Però abans m'agradaria fer-te una pregunta. Això que estàs fent de veure, què en guanyes? La vida és una merda. I complicada. I l'alcohol em relaxa. Ja, l'alcohol et relaxa. Doncs mira, deixa'm que et digui que res a la vida mereix la pena per enganxar-se amb l'alcohol. Tot té solució, creu-me. Ah, sí? Vinga, adeu. Quina pena. Hola, Dolors. Tinc una sorpresa per tu. Tu? Ai, quina por em fas. Ja hi som. Després dius que no tinc mai cap detall en tu. Mira què tinc. Ah, molt bé. Unes entrades. I? Com que hi? Som per veure en Julio Iglesias demà a Girona. Per demà, Xavier. Impossible. No te'n recordes que és l'aniversari d'en Dani? Van quedar per a sopar tots tres plegats. Ah, ja. Bueno.
Margarita, Margarita! Què passa, fill meu? És Neiva. Què li passa? Ha deixat aquesta nota al cim del llit. Me'n vaig a París amb la Diana i l'Eton. La mala puta se n'ha anat. Margarita, que se n'ha sisplau, anat, no et que se posis n'ha així, anat. Ai, fill meu, que la Diana i l'Eton se n'han anat a París. Bàrbara, tens un moment? Home, què vens? Amenaçar-me un altre cop? Que no, que vull parlar amb tu. Em vull disculpar. Espera, que la Laura s'esculparà. No te n'en fotis, vols? Reconec que l'altre dia que em vaig passar. Devia ser el mono de les putes pastilles. Però he de reconèixer que no t'havia d'haver dit tot el que et vaig dir. Doncs no, mira, et vas passar a tres pobles. Tu saps el malament que ho he passat jo amb la violació d'en Roc? Ningú més ho sap, Laura. Em vaig sincerar amb tu i no puc confiar ja en tu. Que sí que hi pots confiar. Ah, sí? Com? Si a la mínima que tens el mono ja comences a amenaçar-me. A veure, Laura, a mi les pastilles em costen uns diners. I ja ho sé, això. Per això he vingut a pagar-te'ls. No sé, aquests diners? Són uns estalvis. Em posaràs les pastilles, no? Sí. Tranquil·litza't, dona. Com vols que em tranquil·litzi? He fet, tu ja saps tot el que he fet per elles. I al final m'han fotut la punyalada que m'han fotut, Paulina. Margarita, ara ho veus tot negre, però la Diana tornarà de casa, de França, i tornarà a casa seva, i tot arribarà a la normalitat. No ho crec, Paulina, no ho crec. L'Eva ho tenia tot planejat. I al final han fotut el camp. M'han deixat. Ara? No penso perdonar-los, Ui, no ho diguis això. Ara estàs en calent. Però ja veuràs que després tot s'arreglarà. I ara el millor que podries fer és venir-te amb mi uns dies a Andorra. No puc. Ja ho saps, el dissabte és l'enterrament de la Cristina. I la Brigitte m'ha demanat que hi sigui perquè després jura el seu càrrec. I a més haig de trucar a l'Elisenda per donar-li el dia que enterren el dia i l'hora que enterren a la seva mare. Clar, tens raó, però jo crec que podries venir almenys un diumenge i aniríem juntes a dinar al centre comercial de punt de trobada allà a Andorra. Doncs mira, potser sí. Què carai? Parlaré amb el Cristian que es quedi en el bar i jo pujaré a Andorra. Dinarem totes dues i després què et sembla si fem unes pràctiques de cotxe? Ui, perfecte! I ara saps què m'agradaria? Què vols fer? Que anéssim a fer el vermut al teu bar, allà a la terrassa. Doncs som-hi que paga la casa. Són 2 dies la vida. 2 dies i mal comptats. Espera, me trauré el de davantal i anem. Vinga, som-hi. Vale, guapíssima? Ai, que si no aquesta vida ens matarà a tots. Anem. Que bé que siguis aquí, Bàrbara. Portes les pastilles? Hola, Paulina. Ai, hola. He de parlar amb tu urgentment. Bueno, us deixo soles. Me'n vaig, que tinc el Cristian en el bar i sempre se m'atabala. Després t'espero allà, vale? Val, Margarita, ara hi vingué. Fins ara. Fins ara, ara d'aquí una mica vinc. Què, Roser, què és això tan urgent que em volies dir? Mira, Paulina, acabo de veure a la Patrícia amb una borratxera que té la Marina, Com està? Hauries de parlar amb ella, perquè, escolta, aquesta noia es prendrà mal o farà mal a algú del poble. Ai, Roser, com ets? Sempre t'agrada difamar la gent del poble, tu, No, Paulina, aquesta noia porta una borratxera que no és de 2 cerveses i cada dia ha de conduir fins a Barcelona dins un guard que prengui mal. Que no te'n dones compte de l'addicció que té aquesta noia amb l'alcohol. Bueno, on deies que hi era ella ara? Al prop del parc, al carrer de la Font. Dani, escolta'm un moment, fes el favor. Què passa? Que demà la teva mare i jo anem a sopar. I ve un concert i ja hi són comprades les entrades. Com? Però m'ha dit la mare que faríem un sopar. Demà és el meu aniversari. I a mi m'importa una merda el teu aniversari. I ja pots treure del cap aquest sopar d'aniversari de merda perquè no el faràs, d'acord? Queda clar? Què, nois? Ja hem acabat per avui? Ui, que muts. Què fèieu? Res, en Dani, que no vindrà a sopar demà, que li han fet una sorpresa. Suspendre el sopar, Dani? Per què? Mira, és que... Res, Dolors, no sap com dir-t'ho.
que li han enviat un missatge que demà no pot venir a sopar. Sí, no ho sabia, però m'acaben d'enviar un missatge. Què passa ara? Mita'ls, com dos amants que es troben al cap dels anys. Patricia, Prefereixo estar borratxa que ser una mala puta com tu. Ets un cabronat. Et mereixes el que et va passar i més. Patricia, prou! I tu calla, que sempre l'has encobert. Calla! Que calli jo amb el marit. Tu, Artur, escolteu, veïns de Santa Paula, escolteu. Aquest me va violar, Valls me va violar.